Ha començat el judici contra l'acusat d'intentar assassinar un veí amb qui tenia mala relació atropellant-lo al terme municipal de Ridaura. El procés judicial va començar ahir a la secció tercera de l'Audiència de Girona en un procediment que ha d'esclarir si l'acusat va envestir la víctima amb la intenció de matar-la o si, tal com sosté la defensa, no va poder evitar la col·lisió a peu de carretera. La Fiscalia i l'acusació particular demanen 15 anys de presó per l'acusat perquè sostenen que es tracta d'un intent d'assassinat. Els escrits d'acusació recullen que el processat i la víctima tenien una enemistat manifesta arran de la disputa pel pas per un camí que l'acusat sostenia que era particular i els habitants de la casa veïna utilitzaven perquè era l'única via transitable per baixar de la muntanya, segons han assegurat. Durant la primera jornada del judici, va declarar la víctima que no té cap dubte que el veí el va voler matar. Segons explica, uns mesos abans de l'atropellament, el processat ja l'havia increpat un dia que passava pel camí assegurant-li a crits i amb gestos que era un pas privat i no podia circular per allà. A més, també va afirmar que els seus companys de casa l'havien advertit que tenien problemes amb el veí pel mateix motiu. Com a resultat de l'atropellament, la víctima va patir una fractura oberta de tíbia i peroné, un traumatisme craniocefàlic, erosions i hematomes. El van haver d'operar i va necessitar 584 dies per recuperar-se. El judici continua avui amb les pericials i la declaració de l'acusat.